Vaig conèixer la Teresa Rovira a la Universitat de Barcelona quan jo feia el meu penúltim curs de filologia. En aquell moment era una senyora que per mi era molt gran, de fet no ho devia ser tant, però a més anava vestida molt diferent de com anàvem els estudiants en aquell moment. Ella venia d'haver estat molts anys a França, per tant anava vestida amb una elegància francesa. No la vaig veure mai en pantalons, tots nosaltres anàvem amb pantalons, nois i noies, amb pantalons aquells tan macos de pota d'elefant, i anava, ja dic, molt vestida d'una manera molt diferent i tenia una veu molt fluixeta. I el que em va sorprendre és que estigués amb nosaltres i que a més el doctor Joaquim Moles la tractava amb molta deferència. Quan, no sé com, vaig saber que era la filla d'en Rovira i Virgili, ho vaig entendre. Era una dona que havia viscut molt, que havia tingut moltes experiències i que havia tingut un pare molt especial. Un altre record que tinc de la Teresa era que ella era una dona molt reivindicativa i una vegada estava molt ofesa i li sabia molt de greu que havia anat a una manifestació d'aquelles múltiples manifestacions que hi havia en aquell moment i abans de poder-se incorporar se li va costar un gris, perquè llavors la Policia Nacional anava de gris i els hi dèiem els grisos, i li va dir: senyora, apártese, que los estudiantes le harán daño. I estava molt ofesa, primera, perquè els estudiants segur que no li haurien fet mal, i l'altra perquè no havia pogut defensar el que ella pensava. Teresa era una persona que es feia estimar i que sempre havia lluitat per la memòria del seu pare, l'Antoni Rovira i Virgili. I crec que també hem de preocupar-nos de mantenir la seva de memòria. Per exemple, a la Revista de Catalunya li van fer aquest número amb un homenatge, però és del 2014. I jo crec que des d'aleshores la tenim una mica oblidada. I al final vaig anar un dia a parlar amb ella, amb la Marta Vallambó, perquè estàvem investigant sobre la fugida dels escriptors relacionats amb la Institució de les Lletres Catalanes. Va ser superamable, com sempre. Cadascú tirava pel seu costat, cadascú mirava d'espavilar-se com podia. I no sé, i a casa això no anava gens bé perquè no érem gens. El meu pare no era gens una persona d'espavilar-se i només mirava, doncs bé, doncs què farem tots, què es farà un conjunt, i no hi havia manera d'aclarir-ho, això. Llavors corria que la matinada hi hauria una sublevació i que els de la FAI o tota aquella gent no deixarien sortir la gent de Barcelona. Pensa que jo vaig passar anys somiant que volíem sortir de Barcelona i que no ens deixaven sortir, que els franquistes ja no ens deixaven sortir. I em despertava amb un mal somni terrible, però bastant temps ho vaig somiar. Abans havia somiat aquí, durant la guerra, que venien els de la FAI a buscar el meu pare. I que obríem la porta i venien aquells de la FAI armats fins a les dents i que s'emportaven el meu pare. I després d'aquell mal somni vaig tenir un mal somni que no podíem sortir de Barcelona, però molt temps. De manera que en aquell moment era fugir d'alguna manera, però fugir. Ara, els senyors que després van anar a Rossí tenien els seus llits i tenien els seus matalassos a dalt i no van ser capaços d'establir-ne ni una. Això que jo ara, no sé perquè penso fa tant temps, però el senyor Fabra va dormir a baix també
també almenys li va venir baix als bancs, perquè hi va haver un escàndol de la senyora Fabra, que va ser memorable, tenia molt mal geni la senyora Fabra, i només li deia, no sé, no es pot repetir, però deia, burro, és que burro tota la vida seràs un burro, mira com t'has de veure, no t'haguessis posat en política, ja no et volies com ens veiem, de manera que és perquè estava desesperada, perquè veia com estaven instal·lats. El meu marit era molt diferent de nosaltres, era molt espavilat per els negocis, i va arribar a fer una llicenciatura a Montpeller també. Ajudàvem una mica, però l'home la va fer, no? I com que de negociant n'era molt, mentre hi va haver ell, sí, vam anar endavant. Ara, fins i tot ara que tinc aquesta depressió jo i que m'ho passo malament, penso que però almenys pateixes per tu, no pateixes per una altra persona que t'estimes, encara és millor patir per tu que no pas per una altra persona.